Hola, com esteu? Soc el Raimon Ràfols, regidor de la CUP aquí a l'Ajuntament de Vilanova, i us vinc a explicar una mica a grans trets el que serà el ple d'aquest gener. Hi van temes no molt rellevants, segurament, esperant el pressupost al febrer, però sí que n'hi ha que volem assenyalar, com la rescissió del contracte del diari Vilanova perquè ocupi les dependències de Neàpolis. Fa més d'un any i mig que el diari no paga el seu lloguer, la seva neteja i els seus subministraments. Acumulem ja un deute de més de 60.000 euros i, per tant, no només hem de recuperar el deute, sinó que no podem continuar acollint-los a les nostres dependències. I bé, aquest és el trist final d'una relació que nosaltres ja creiem que no s'havia d'haver donat, perquè no creiem que l'Ajuntament hagi d'acollir i hagi, per tant, de fer que depengui econòmicament un mitjà de comunicació. Aquest és el principi de la pèrdua d'objectivitat i independència. També hi ha altres temes, com el tancament econòmic de la Fira de Novembre i la Fira Blauverd, a les quals l'Ajuntament inverteix més de 80.000 euros, per tant no són pocs diners, i per tant hem de veure què s'ha fet bé, què s'ha fet malament i què en podem millorar i en què no. També hi ha altres temes, com el reglament del defensor del poble, el qual volem escollir entre tots i totes les ciutadanes, i això no ho comparteix el govern. La seva elecció serà molt limitada. Nosaltres voldríem que coincidís a les eleccions municipals i poguéssim votar aquesta figura independent, que fa de contrapès al poder de l'Ajuntament, i per tant votarem en contra d'aquesta reforma del reglament de participació. I pel que fa a les mocions, presentem 3 mocions, una conjuntament amb els companys de Som BNG sobre la campanya Casa Nostra, Casa Vostra, perquè des d'aquí a Vilanova volem donar suport a aquesta campanya, no només econòmic, sinó també mediàtic, per tal que això, els governs, ja sigui el de la Generalitat o ja sigui el de l'Estat espanyol, doncs forcin la situació, perquè aquí també volem acollir i volem donar les condicions de vida més digna possible a la gent que fuig de la misèria i de la guerra. I les dues altres mocions també, una important sobre suport a una pàgina web que fa un recompte de tots els feminicidis a l'Estat. És important, no és una pàgina web que només tracti la gent assassinada, les dones assassinades a mans de les seves parelles, sinó totes les dones assassinades per motius de violència masclista, i per tant és important visualitzar aquesta xacra i donar-li el màxim de difusió possible. I per últim, també una moció sobre un abonament per tots els equipaments museístics de la ciutat. Amb un abonament puguem anar tots els vilanovins i vilanoves i la gent que ens visiti a tots els museus de la ciutat. Aquest seria una mica el resum del ple de gener, que esperem que el seguiu o no, però si més no que sapigueu el que hi tractarem. Gràcies.